Vale, bueno, pues un poco explico desde el Ateneu el por qué arrancamos todo esto junto con la PSC. La idea, esto tenía que haber sucedido la semana pasada, tendría que haber sido en directo y tendría que haber sido antes de una actuación de la compañía Infinite, de la compañía Xeon con su espectáculo Infinite, pero por las restricciones y todo lo que está ocurriendo, pues nos hemos obligado a tener que volver al formato de Zoom, que ya tenemos ganas de salir de él. Pero bueno, por lo pronto será un ir y venir a este tipo de encuentros. Sí que se enmarca dentro un poco de los actos que estamos impulsando desde el Ateneu para celebrar los 25 años del CIRDIVERN, y en este sentido pues nos quisimos juntar con la PSC también para impulsar una serie de, en este caso, esta charlas junto con otras actividades que estaremos haciendo. Para informar también aprovecho de que el CIRDIVERN está continuando haciendo, están ahora mismo los artistas en residencia, por si no lo saben, este año lo dirigirá Eva Ordóñez y Filinda Almán de la compañía Mailaica, y estamos luchando para que todo siga para adelante y podamos presentarnos en diciembre, así que ya les iremos informando y desvelando las últimas noticias y las otras acciones que haremos con lo de conmemoración del CIRDIVERN. Así que nada, dejo a Cristina y a cualquier cosa, pues con muchas ganas de oír a tanto a Ignasi como a Cristina Soler y a la Neus. Un placer. Gràcies, Javi. Gràcies. Hola, sí, jo també molt breu perquè el que ens interessa és tot el que es pugui xerrar avui sobre transicions professionals, no? Què pot fer l'artista quan no vol o no pot o no, després de la seva carrera professional. Sabem que des de la PSC hi ha temes molt urgents i que requereixen immediatesa, ja sabem ara mateix què són, però no volem deixar passar també coses importants. I aquesta, des de la PSC, treballar pels socis i sòcies, pels artistes, que potser ja es troben en una circumstància de voler abandonar la professió o volem transitar cap a altres, sigui altres disciplines, sigui altres professions, i posar en valor tot el que han après i em sembla molt important. La nostra idea com a PSC és continuar amb aquest treball, amb aquesta línia de treball. Avui fem aquesta xerrada, és com una introducció. Està Ignasi, Cristina Soler, Ignasi Gil i Cristina Soler amb nosaltres i Neus Molina com a periodista, que ens ajudarà a anar a endinsar-nos dins d'aquestes idees que ens puguin il·luminar del que diguin Cristina i Ignasi, però també al desembre tenim pensada, encara no tenim confirmada la data, però tenim pensada una xerrada amb l'Andrea Leunda, que és l'advocada que treballa amb la PSC i també amb altres associacions, per treballar concretament el tema de les jubilacions. I també iniciarem un treball en col·laboració amb l'Associació de Professionals de Dansa de Catalunya, que ells sí que porten més treball acumulat sobre aquest tema i treballarem de manera conjunta. O sigui, això ho iniciarem de cara al 2021. Em sembla molt important aquesta activitat i això, les urgències que tenim ara a sobre no ens han de fer posar-los l'atenció. Doncs res més, de moment. I ara, Neus, Ignasi i Cristina, endavant amb aquesta xerrada. Gràcies a tothom per estar avui un dissabte. Doncs moltes gràcies, Cristina, moltes gràcies, Javi. Moltes gràcies també per haver-me convidat des de la PSC i a l'Ateneu a participar una mica, a col·laborar amb aquesta xerrada que em sembla molt interessant. Abans de començar una mica en termes metodològics de la xerrada, els últims 25 minuts d'aquesta trobada, que acabarà a les 2, així és com ho hem pactat, seran per una mica intercanviar idees i reflexions amb totes les participants que us heu connectat en aquesta trobada. Així que si voleu parlar o dir quelcom, demaneu la paraula, sisplau, pel xat i així de manera ordenada podem una mica trobar-nos en aquest espai col·lectiu virtual de manera més ordenada, perquè més ho estem gravant i així és més senzill que ens puguem comunicar. Dit això, aquesta xerrada, com ha dit el Javi, s'emmarca als 25 anys del CIRDIVERN i parlarem sobretot dels reptes que planteja el trànsit laboral en el món del circ i quines opcions de feina tenen els artistes que decideixen per raons d'edat o per decisions vitals o econòmiques no posar el seu cos en escena o posar-lo d'una manera diferent de com ho havien fet fins ara. Llavors tenim a l'Ignasi, tenim a la Cristina. La Cristina és clown i acròbata, ja la coneixeu, però el 2014 va decidir, per raons vitals, que després ens explicarà i ens detallarà,
deixar de fer d'acròbata i dedicar-se a fer de clown i altres activitats. La seva transició, a més, està lligada a la maternitat, que és una cosa que les artistes de circ es troben, o es trobaran, o es voldran trobar, si volen, evidentment, i que condiciona el posar el cos en funcionament, no? A posar aquesta eina de treball i com haver de treballar amb aquesta eina de treball que ha passat un canvi, un trànsit. Per altra banda, l'Ignasi Gil és artista, és coreògraf, és moltes coses. De fet, la seva definició que fèiem al principi és com una persona multiveu i multimodal, però ell és sobretot especialista en acrobàcia, amb trapezi volant i amb perxa xinesa. Després ens ho acabarà de matisar i ha participat al TNC amb llits, ha format part de la companyia Elegants i ara també es dedica a fer assessoraments artístics des de la companyia Sol Picó com el Circ Bover. Això és un mini resum d'aquestes dues participants que ens acompanyen, que evidentment ens explicaran més coses. A mi m'agradaria començar aquesta sessió definint el marc mental on ens movem quan parlem de transició en el món del circ i he recollit la definició de l'Institut d'Estudis Catalans, on diu que transició és l'acció de passar més o menys ràpid d'un estat a un altre, d'un assumpte, una idea a un altre. O bé, el trànsit és un pas d'un estat a un altre i també l'Institut d'Estudis Catalans diu que és un moment crític. Llavors, partint d'aquí, m'agradaria començar a preguntar-nos, Ignasi i Cristina, de quin lloc a quin lloc heu anat i per què? Qui comença? Qui vulgui. Cristina. Jo? Vinga. Vale. Doncs jo vinc de l'acrobàcia, però sobretot des d'un lloc molt clown, perquè he començat l'acrobàcia gran, amb 27 anys o així, amb la qual cosa, i l'escola de circ, el projecte el vaig fer amb 30, o sigui que vaig començar molt gran, així que gran acròbata n'he sido. Però sempre he anat des del costat del còmic també, no sé per què, perquè sóc així i ja està, i se m'ha decantat cap allà. I he deixat de fer l'acrobàcia bàsicament per la maternitat, perquè vaig tenir una filla i amb la primera, doncs sí, encara vaig poder seguir entrenant i viatjant, perquè viatjar amb una nena és molt heavy, però bueno, però se puede. Vaig fer-ho, a més, des dels 4 mesos ja estava de gira amb la nena, perquè no vaig voler deixar la meva professió per la maternitat. Va ser una elecció que vaig decidir que no, que jo m'estimo massa el meu com per deixar-ho i aleshores vaig arrossegar la meva filla amunt i avall fins que, i la vaig deixar moltes vegades també a casa. I ja quan em vaig plantejar la segona i em vaig quedar embarassada i tot, vaig dir ja viatjar amb 2 se'm complica i sobretot amb companyies. Aleshores vaig decidir que volia fer un espectacle sola per poder viatjar amb les nenes i seguir. I aquest ha sigut el canvi. Llavors vaig fer de primer espectacle de clown, perquè clar, l'acròbata sola, ja amb 45 i el segundo parto i tot, és com que no. Ja me tiré al payaso, directe. Ignasi? En el meu cas, bon dia a tothom i moltes gràcies també per la invitació. Doncs en el meu cas, jo vaig també dedicar-me sempre més a qüestions acrobàtiques i sí que sempre tenia com molt present que arribaria un moment que hauria de prendre una decisió i sempre també havia pensat que aquesta decisió no volia que fos una decisió que algú em vingués i em recomanés que potser anava sent hora de parar, sinó que volia, fins i tot, potser vaig ser una mica precipitat i tot, però vaig aprofitar un bon moment després de la meva etapa amb els Elegants per deixar-ho en un bon moment. I és el que vaig fer. Vam acabar els Elegants i vaig pensar que era un bon moment per parar. Els últims 2 anys abans d'això, una mica com que vaig començar a pensar en què fer i a encaminar-me una miqueta en una altra, fins i tot en una cosa que no tingués res a veure, que era la cuina, que és una cosa que sempre m'ha agradat molt. I un cop va acabar, i vaig fer formacions de cuina i tot això, i un cop va acabar el període amb Elegants i em trobo allò amb el salto al vacío,
he anat provant, evidentment, aquest sector, però me n'he adonat que hi ha alguna cosa que és inevitable, que és que m'agrada el circ. I m'agrada treballar amb alguna cosa que tingui a veure amb el circ, que és el que em fa realment trempar, no? I llavors, doncs, a partir d'aquí he anat com entenent quines serien els camps dins del circ sense tornar a enfilar-me perquè no em ve de gust, o no em venia de gust des que vaig parar, que pogués ser de profit, sobretot per als que van a actuar, o perquè pogués ser de profit per als que organitzen, o totes aquestes coses que acompanyen la nostra vida d'artista, no? Que, de fet, comentàvem l'altre dia en la reunió prèvia, doncs ja portem, no sé, 25 anys des que vam començar treballant amb el món de l'espectacle, amb el circ, i hem fet unes quantes coses, no només enfilar-nos a l'escenari i actuar o fer un salt mortal, no? Dins de les companyies ens hem hagut de vendre, ens hem hagut de fer vestuaris, ens hem hagut de fer escenografies, d'editar vídeos i àudios, d'aprendre a muntar els nostres aparells, i això també penso que és alguna cosa que poso molt en valor ara i que crec que és alguna cosa interessant que podria aportar avui, és la gent que està en un moment que encara es veu molt lluny aquest final, que hi ha unes quantes opcions un cop s'acaba la vida de l'acròbata per ser un bon professional i que segueixi en actiu amb el circ, no? I és el que una mica jo intento fer avui en dia. Una de la diferència que hi ha entre la Cristina i l'Ignasi és que la Cristina segueix posant el seu cos a escena, tot i que fa una disciplina que no era amb la que es va iniciar, que en aquest cas era l'acrobàcia, tot i que va anar combinant acrobàcia i clown, s'ha quedat amb el clown, també per qüestions logístiques, no? I l'Ignasi ha tret el cos de l'escenari. Reflexionant sobre això, el circ, com apuntava la Cristina Tascón a la reunió prèvia que vam fer, es caracteritza per ser jove i per ser fort. És una de les seves característiques, impulsiu, impetuós. On posem aquests cossos, que ja no són cossos tan grans, per què els traiem de l'escenari? Per què no trobem circ fet per persones més grans, amb més experiència, tot i que no tinguin la fisicitat d'una persona de 20 anys o d'una persona de 25 que acaba de sortir de la Rogelio? És possible fer un circ amb cossos que no siguin joves, però que sí que siguin cossos amb experiència? Jo penso que en el cas del clown és el que es necessita. Ser més madur i ser més fràgil i ser més gran i tenir més vivències per poder expressar realment les coses que un ha viscut, que és on els altres poden empatitzar o veure's. Aleshores, en el món del clown, jo em veig fins als 80 a l'escenari, vaja. No em plantejo fer un altre salt aviat. Per mi acabo de començar, ara amb 50 anys que tinc, 51, faig demà, començo el nou camí del clown. Vaig fer el primer espectacle que va ser la primera prova, diguéssim, que em va costar molt. Ja he fet el segon, ja començo a caminar, com que em sento cada cop més segura i crec que la maduresa i la revisió d'un i la fragilitat i tot això, en el cas del clown, m'ajuda moltíssim. En el cas dels acròbates, és que físicament és molt dur. Les lesions... Hi ha un moment que jo crec que hi ha una edat que dius és que no tinc més ganes de patir. En el meu cas, almenys penso, que no he arribat mai a aquest punt perquè m'he anat abans, però és veritat que no hi ha gaires acròbates grans a escena. Jo em vaig veure dos un cop a Alemanya que tenien com 60 o 70 anys i feien, per mi eren borrades, però per ells era lo menos de lo menos que es pot fer. Havien sigut molt alt de nivell, diguéssim. Jo crec que el típic... Hi ha un culte a la joventut en escena, en el món del circ, penseu? És a dir, la bellesa de dos cossos grans, encara que no puguin fer un mortal, pot existir, no? De fet, la Societat Dr. Alonso fa espectacles amb persones de més de 65 que ballen. Tenim un culte a la joventut? I llavors per això hi ha aquests moments, com deia la definició de l'IEC, crítics de passar d'un lloc a l'altre, perquè al final el cos és l'eina de feina, no?
Ignasi? Jo penso... Bueno, jo en el meu cas vaig deixar d'actuar, no estava en un moment, com deia abans, límit físicament, i és veritat que des que vaig tancar aquesta etapa fa 3 anys i mig, doncs que no he tornat a actuar, o molt poc, i no descarto fer-ho. També penso que hi hauria d'haver una proposta interessant i que, evidentment, que no tingués el rigor físic que tenia el màstil per mi, no? A mi no em molesta la gent gran, al contrari, m'agrada molt quan veig gent gran i que s'arrisca i que es posa en situació de vulnerabilitat, dintre tot... Perquè hi ha una cosa que és evident, vull dir, les dificultats tècniques en el món acrobàtic que criden tant l'atenció en els espectacles, evidentment exigeixen d'una joventut i un estat de forma que passats els 50 costa, no? I també penso que això també, la gent que té més de 50 i que s'hi posa i que ho fa superbé, i també té un grau afegit que és tota aquesta experiència que es nota, no? Quan veus l'artista que surt allà, no és penós en qualsevol cas. Parlem una mica de l'experiència. Tu, Ignasi, poses la teva experiència al servei del que hi ha darrere de l'escenari, de l'assessorament, rigor, etc. Quines són aquestes professions invisibles i invisibilitzades, però absolutament necessàries i que, a més, poden ser espais per transcendir, per acabar després de ser artista i sortir a l'escenari? Sí, bueno, ara és el moment aquest que jo comparteixo allò que havia preparat, oi? És el moment. Bueno, si tu vols. Si tu vols. Sí, no, jo només un matís. Penso que no és només per quan has acabat aquesta etapa i que ja decideixes fer una transferència d'activitats, sinó que penso que també es pot anar practicant abans, això. A veure, és això d'aquí? Sí, estupendo. Vale. Ara no sé si... Ok, es veu tot? Es veu perfecte, Ignasi, explica'ns. Vale. Doncs penso que totes aquestes activitats són aquestes que hem anat agafant molta experiència quan hem estat en companyies o en solitari i hem hagut de fer tot això, no? De fer-nos la nostra producció per poder tenir un bon material, per poder fer els contactes, per poder vendre el que fem. Fins i tot me n'adono, doncs ara avui en dia hi ha gent que em demana assessorament també en aquest aspecte, no només amb la creació de números o d'espectacles, també amb com ajudar a fer dossiers o material d'àudio o de vídeo. Evidentment, hem fet i podem desenvolupar-nos amb facilitat organitzant. No vol dir que tothom ho pugui fer, totes aquestes, però penso que són opcions. Llavors, organitzar, aquest estiu, per exemple, he estat organitzant aquí al poble, amb tot el pollo del Covid, uns cabarets que han funcionat superbé. Pots seguir com a artista, que no sigui un artista que s'hagi d'enfilar i que necessiti aquest rigor físic. Pots seguir fent de formador si t'agrada. A mi, per exemple, és un camp que no m'agrada gens. Pots dedicar-te al món de la tècnica, dels muntatges, Bé, el que està escrit aquí, de regidor, no? La Cristina ho sap bé, que hem estat a la Mercè treballant. És un camp que m'agrada i el disfruto i penso que l'experiència com a artista fa que el regidor que ha estat artista també té una altra agilitat, potser, o una altra forma d'arribar a l'artista diferent i sap cuidar-lo quan és necessari d'una altra manera i també sap frenar-lo potser quan hi ha un excés d'ego, que a tots ens passa quan ens enfilem molts anys a l'escenari. I després... Digues? Digues. No, digues, perdó. I després aquest altre espai, que és el de l'assessorament artístic, direcció artística, com vulguis dir-li, que també és un camp que a mi, per exemple, m'agrada molt i el disfruto molt fent. I en altres, des de sastre, escenògraf, tot això que també ho anem practicant durant tots els anys d'artistes, no? Perquè l'artista de circ és, penso, Vaig a treure la pantalla aquesta, vale? A veure si ho sé fer. Aquí. Penso que els artistes de circ tenim una cosa que som bastant guerreros, no? Una mica que ens ho hem hagut de muntar molt. Jo també penso que tant la Cristina com jo venim en una transició també per al circ català. Hem format part d'aquesta transició i vam començar amb pocs mitjans, sense escoles.
ens hem hagut de buscar la vida per aprendre i avui en dia doncs, és més fàcil. Llavors estem acostumats a ser transicions. Som la transició en persona. Seria interessant que es donés formació als artistes de circ d'aquestes possibilitats que hi ha a banda de sortir a escena, perquè com arribes tu a decidir que hi ha tot aquest marc de tasques que pots fer? Algú t'assessora, algú t'ajuda i arribes per voluntat pròpia i per propis mitjans? Quin és el salt? Doncs en el meu cas és l'hòstia pura i dura. O sigui, caure al buit, adonar-me'n de que realment m'agrada aquest món i què puc fer per ser útil. I a partir d'aquí, doncs, apareixen totes aquestes coses que no me n'adonava i les sabia fer. I a més a la gent li agradava com les feia o com els assessorava. Per tant, sí, sens dubte seria molt interessant que la gent pogués, ja des de que comença, tenir aquest grau de consciència de que hi haurà un moment en què, i fins i tot potser l'ajudarà a anar-se preparant per aquest moment, saber que existeixen totes aquestes branques del circ, no? Cristina, en el teu cas? Sí, no, jo crec que inclús, com diu l'Ignasi, durant tota l'etapa que hem estat fent espectacles, creant, hem fet tot això, de producció, escenografia, hem fet tot. Llavors, sembla que no, però sí que sabem coses al final, perquè hem estat practicant-les durant molt de temps i crec que és guai a l'escola que s'ensenyi també, perquè, clar, tens un espectacle i com el vens? Com et fiques en el món laboral? És la guerra, perquè no és fàcil, perquè què programador vull, com entrego, com ho faig... Jo crec que tot això que ho hem après nosaltres salvajemente, i trucant als companys, que eren pocs, passa'm això, passa'm aquest contacte, que ens ho anàvem fent entre nosaltres, doncs crec que està bé que quan es muntin tant companyia i tal, que sàpiguen fer més coses, que sàpiguen per on poden anar. Jo penso que també és com un tornar a començar una miqueta i realment picar pedra, perquè et coneixen en un registre i has de fer entendre a tothom, els que et coneixien en aquell registre, que no t'has mort, que no has desaparegut a no sé on de l'altra punta del planeta, sinó que ara fas altres coses. I que quan aquestes coses les necessiten, doncs que sàpiguen que tu ho fas, doncs és un treball d'anys també, no és d'un dia per l'altre, no? A més, en aquest sector que també, veig que era l'Alfred, aprofito per saludar-lo, per exemple, en el camp de la direcció artística i amb les propostes teatrals amb circ, doncs és picar pedra un altre cop perquè la gent et posi la confiança, no?, una miqueta amb aquestes noves versions sobre tu. I a més el circ, suposo que per aquesta herència nòmada de fer-s'ho tot, li costa molt delegar certes funcions a gent de fora del circ, no? Gent de comunicació, gent de producció, gent de distribució. Per tant, la figura de l'experiència d'algú que està fent un trànsit és superinteressant, perquè al final és algú que està dintre del sector, però que en un altre paper de l'auca. Després en podem retornar en aquest tema d'aquestes professions associades al circ, al món del circ, les tècniques, les pedagògiques, etc., amb el torn de preguntes, però a mi m'agradaria preguntar-li a la Cristina, que ella ha estat embarassada 2 vegades i ha hagut de fer 2 parades. Això també és important, no? És paro i retorno o retorno d'una altra manera fent una transició d'un punt a un altre. Com són aquestes aturades, que poden ser per maternitats, que poden ser per lesions, que poden ser per causes vitals o exògenes com un coronavirus? Com després tornes a posicionar-te? Doncs en el meu cas, jo vaig ser mare molt tard, amb 42 la primera, perquè no volia parar, perquè era una bona època en aquell moment, de molta feina, molts viatges, i parar era com... m'arruïno la vida. I bueno, va ser així, pares un any, no treballes, perquè sent acròbata i estant embarassada, doncs te quedes ahí. I bueno, jo vaig aprofitar per fer el segon espectacle de To Play amb una substituta, perquè si pares un any desapareixes de l'escena. O sigui, és com... Llavors, que continués la companyia, després
m'hi vaig sumar jo i després ja quan vaig quedar-me embarassada de la segona ja vaig dir, bueno, doncs ja, ara ja, esto no hay quien tire. I perquè vaig decidir, aleshores, bueno, fer-me clown, deixar d'entrenar tantes hores i intentar tirar endavant una estructura gran i quedar-me amb algú petit, que és picapedra, com diu l'Ignasi, perquè a mi no em coneix ningú, com a pallassa i com a algú petitet i com a algú mono, aquí alguna gent, bueno, però normalment l'Ostoplé i les coses que havia fet abans eren a nivell internacional. I aleshores ara, passito a passito, un altre cop, pues ahí estoy, però bueno, al final no hi ha gaires ajudes, per no dir molt poques, i aleshores per això som escenògrafs, quan ens posim la roba, tenim nens i intentem anar-nos de gira directament amb el nen en braços sense quasi ni passar la quarantena perquè un necessita sobreviure, un vol treballar i no tenim una cosa còmoda, no? De, bueno, te quedes embarazada i, bueno, tu segueixes cobrant i estàs supertranquil, no? És com... És una mica... És difícil. I després d'aquests períodes d'aturada enllaces, encares una altra realitat. En el teu cas, el clown. Sí. Va haver-hi algú que et fes algun tipus de servei d'acompanyament durant aquest període d'inici de maternitat o d'embaràs que t'assessorés sobre les possibilitats que hi havia? No, i com que soc molt... M'hi fixo molt poc en aquestes coses. Amb la primera, per exemple, vaig viure del paro que tenia i a la segona sí que va ser la Leti de l'Ostoplé, que també estava embarassada, que em va dir no, hem d'intentar tenir una ajuda i bueno, vam allà barallar-nos perquè la mútua poguéssim acollir-nos a l'ajut de la mútua de l'empresa que teníem. I aleshores sí que la segona va ser i llavors a partir d'aquí també moltes mares van anar preguntant també a la Leti com ho heu fet, perquè tampoc havia informació d'això, de com què haces quan et quedes embarassada. Sovint, pel que jo he vist, les noies quan teniu fills i torneu molt aviat, no? Perquè hi ha com una urgència. No sé si és tan personal de tornar a estar treballant o perquè realment hi ha una necessitat perquè s'ha de tornar a guanyar diners. No sé. Per mi va ser, evidentment, necessitava diners. Igual, si hagués tingut molts diners, igual no tornava en 4 mesos i no hagués fet el primer viatge en un mes per anar a vendre, no? Però, bueno, no sé. Igual jo no m'hagués quedat massa més temps sentada perquè m'encanta la meva feina, m'encanta viatjar i m'encanta poder-ho disfrutar i crec que també com més pares, més difícil tornar. I crec que quan tu desapareixes de l'escena, desapareixes molt ràpid i costa molt tornar. Jo crec que tot això fa que valgui la pena intentar-ho ràpid. Almenys en el meu cas va ser com, no, necessito començar ja. Però econòmicament també, sí. Però tot i així el cos no estava preparat. La Griselda Juncà, per exemple, l'altre dia apuntava que anar a entrenar és anar a treballar, que quan estàs en un període de lactància no vas a entrenar. Quina hauria de ser la mesura per poder seguir actiu tot i aquests canvis? Governamental, econòmica, social... Bueno, des de luego, és que no tenim cap ajut. O sigui, és que com a màxim s'ha aconseguit, ja et dic, que alguna mútua pagui una mica per baixa, però has de demostrar molt que no pots fer cap altra més feina, que la teva feina és aquesta, que... Saps? I aleshores, sí, no és fàcil, no és fàcil. Necessiten ajuts de veritat, igual que ara. És que ara què? No pots treballar i tampoc és que no hi ha ajuts. És que... Un dels marcs des d'on s'està emmirallant la dansa a l'hora de plantejar aquestes transicions laborals són els esportistes d'elit, no? Per exemple, els que estan formant-se al CAR de Sant Cugat, al Centre del Rendiment, on el que fan és preparar educativament, laboralment, pedagògicament, però també psicològicament els seus alumnes i les seves alumnes, que seran esportistes del rendiment per a aquesta transició futura. Insisteixo,
creieu que cal, a banda d'un assessorament pedagògic sobre aquestes possibles feines que apuntava l'Ignasi, també un acompanyament que podria ser psicològic? Sens dubte. Com el que passa que estem parlant una altra vegada de que som un sector que no té, diguéssim, prou interès econòmic i, per tant, per exemple, la xerrada que va organitzar l'Associació de Circ juntament amb la dansa, que van venir del Barça, no? Sí. A explicar-nos com és el pla 360 que es diu, que tenen ells allà. Allà ells realment, des que els reben com a nens petits fins que acaben jubilant-se, diguéssim, que també, diguéssim que la vida dels esportistes del Barça és semblant a la nostra. Sí. Perquè els preparin fins a aquell moment, no?, a nivell psicològic, i tenen tot un equip de psicòlegs, evidentment. Clar. Aquí parlàvem l'altre dia de que els motors de trànsit són físics, però sovint també són econòmics i temporals, no? Aquestes transicions a vegades venen motivades perquè el cos ja no dona més de sí o ja no el vols posar a escena, i per altra banda, ens estan dient que anem igual que el Barça, sí. I per altra banda, també econòmics, no? Al final, doncs, i logístics, no? La Cristina deia, ostres, jo vaig decidir sortir d'una companyia, tenia 2 nenes, em resultava més fàcil fer un solo. També és una cosa a tenir en compte, no? Que les transicions no només són pel pas del temps, sinó també són per les logístiques. Per logístiques i per possibilitats. També si tens més coses que et poden agradar i que pots fer i que veus que és superdifícil vendre i que ha caído mucho i que aquest any no ven ningú i tothom, el que té unes altres inquietuds potser decideix que prefereix ser més estable. És que és molt inestable la nostra feina i has de tenir molta força per aguantar aquesta inestabilitat. Tindràs feina, no tindràs feina, l'espectacle funcionarà, es vendrà, no es vendrà... Bé, el del Covid ja ha sigut la bomba, però sense el Covid ja el nostre és més o menys així. I és molt dur de mantenir. No tothom està preparat, no tothom aguanta aquesta inestabilitat, també, jo crec. Ignasi? Bueno, sí, és difícil. Jo, personalment, aquí a casa, doncs, la meva parella no es dedica al món del circ, per sort. I llavors això, igual que jo en el moment en què estava dedicant-me plenament al circ i ella va haver d'estar més cuidant també els petits, perquè jo diguéssim que no he sigut mare o no he parit, però he viscut també aquest moment d'allunyar-me de la família quan hi ha bebès i que tampoc no ha estat fàcil. I ara per ara, doncs sí, si en aquell moment era jo qui tirava més del carro, doncs ara toca que sigui l'altre. I també costa assumir-ho, això. Sí. Però s'ha d'acceptar, no? Espera, que estic veient. Ja no m'ho sé igual que el Barça. Sí, clar, s'ha d'acceptar, s'ha de preparar i s'ha de gestionar també la frustració que pot haver-hi en aquest transcurs. Des del vostre punt de vista, els vostres motors de transició són diferents, però també tenen a veure amb el pas del temps. Com veu encarar això? Hi ha nostàlgia, hi ha malestar, hi ha frustració, hi ha alegria de començar un camí nou, hi ha alegria també de compartir els valors del circ amb altres persones des de l'experiència, que al final són valors que tenen a veure amb la democràcia, amb la col·lectivitat, amb la trobada, amb la no competència. Cristina? Jo? Sí, com vulguis. Jo estic encantat si hi ha algú que li interessa el que jo pugui fer per ajudar-los, sempre. En qualsevol cosa, des d'una recepta de cuina a fer un espectacle. És així. Llavors, sentir-se útil, evidentment, penso que també és una cosa que ens ajuda a ser positius i a tirar endavant. I sí, ha estat un any molt complicat. Jo, dins de tot aquest pica-pedra que parlàvem abans, doncs a mi, tal qual va començar l'any, tot l'any se'm va anar a la merda. I seguim apostant i seguim intentant-ho i aprofitem per intentar fer anar la creativitat en la mesura del possible per sortir-ne.
no sé, no és fàcil. En quin moment vital i laboral us trobeu ara? Suposo que la pandèmia... Sí, jo amb la pandèmia m'ha estroncat tot perquè el meu canvi sí que trobo a faltar l'acrobàcia, m'encantaria seguir volant una mica més i la veritat és que sí, però i el canvi va ser molt difícil perquè trobar-me sola, assajant una cronopis, en una habitació, en un lloc petit, sola, doncs què faig? Em va costar, sí, em va costar i anava a assajar i tornava i deia, quin desastre, tia, això no podré fer-ho. I he tingut molta gent que m'ha estat ajudant, o sigui, no és que vaig tenir un director, van venir com 5 o 6 a empujar-me, perquè era com un pànic total, no? Va ser el primer espectacle i ha sigut per mi el primer passet. Evidentment, no ha arribat ni s'ha venut tant com volia, però per mi és com el sí puedo, no? Vale, ja ho he fet, ja puc, salvens. Ara ja he fet el segon, que gràcies al confinament o per al confinament ha sigut el meu company, que està en Verte, que tampoc treballa d'això, que està fent de tècnic en escena i d'actor, i les nenes fan de voluntàries, perquè no queda altra, i hem anat a la Mercè, ens ho hem passat molt bé, i de cop hem fet un espectacle familiar on jo no ho hagués pensat en la vida, no era la meva proposta, però jamás, perquè m'encanta anar-me'n sola. Però de cop ha passat així i clar, aquest any ara sí, tot ha estroncat, tots els bolos teníem pendents res i bueno, pues resant de que s'haga Navidad, a veure si d'aquí puc salvar una mica, ha salido un bolo en enero, i bueno, alguna notícia bona sempre hi ha, no? Que, bueno, serà difícil un temps, però vaja, és el que hi ha. Ignasi? Perdona, m'he perdut. No m'escoltaves? No, t'estava escoltant i se m'ha anat al cap. Estaves pensant en la Mercè. No, jo ara mateix sí, estic molt aturat amb els projectes personals que en tinc i estic començant a treballar amb un mag aquí del poble que m'ha fet una proposta divertida però bueno, estem parlant de sembrar de cara l'any que ve perquè està tot aturat. Llavors, d'alguna manera em motiva perquè es torna a enfilar-se escenaris, però amb tots els meus projectes que he anat escrivint d'espectacles i que amb l'Alfred hem tingut la sort de poder treballar junts una estona i intentar picar pedra junts. I després, doncs, intentant seguir proposant a l'Ajuntament de Santa Maria de Palautordera que segueixi deixant-me organitzar coses i que posi una miqueta de diners, que tampoc no passaria res. Però, clar, un cop ho fas amb molt pocs diners, després el que passa, que es pensen que sempre ho faràs així. I llavors, aquest any ho vam fer pràcticament a cost zero i per l'any que ve, que en teoria m'havien d'ajudar i s'involucrarien perquè vam veure que hi havia èxit, doncs la proposta és la mateixa. Llavors, clar, desanima una miqueta també, no? Veure que veuen que funciona i tot i així ni s'ho plantegen en els pressupostos de fer-ho ben fet. Ja. Llavors jo sí, segueixo apostant per l'assessorament artístic, amb números de circ sobretot. Tinc una xerrada, un laboratori de creació de números que l'he començat a fer i ha donat molt bons resultats a Mallorca. Estic en vies de fer-ho aquí també amb el Circ Pistolet a Terrassa. En fi, anem obrint com un multifocus, no? Doncs amb aquest multifocus portem 45 minuts parlant 3 veus. Crec que pot ser bonic obrir aquest focus i si alguna de les participants vol dir quelcom seria xulo també escoltar experiències o matisos o fins i tot idees de com podem passar d'un estat a l'altre sense que sigui crític, sinó que sigui un camí nou. No sé si voleu dir alguna cosa. Si m'escriu pel xat us vaig donant veu, o si no, us poseu la càmera o el volum i parleu, que tampoc som tantes persones. Manel, va, que veig que estàs intentant treure't l'àudio. Vinga, va. T'he vist. No, jo sí que, no sé, tinc una pregunta més aviat per tothom, que és, perquè pel que he pogut sentir, hi ha com l'opció de la Cristina de seguir fent clown i deixar l'acrobàcia, bueno, també l'Ignasi pel que diu, que igual ara es fica o de seguir en escena sense deixar l'acrobàcia,
i que és típic ja del circ tradicional, de seguir l'acròbata més gran, passar a clown. Però no sé si... O sigui, teniu referències d'alguna altra opció? Alguna acròbata que segueix a l'escena sense... Potser sense ser clown, potser que passa en altres països com França, que sí que jo crec que veus gent més gran a l'escenari. No sé, però és que jo aquí no tinc una referència d'algú que digui, mira, aquesta persona ha seguit. Jo crec, Manel, que en el circ no ens eduquen teatralment, no som actors, fem circ. I crec que per ser actor és una altra carrera. I per això jo crec que després hi ha poca gent de circ que estigui fent espectacles de text, per exemple, no? Perquè realment no treballem gaire el que és el teatre. No sé ara a les escoles, perdoneu-me, perquè jo ja soc gran. No, és veritat. Però sí em pregunto si hi ha alguna cosa que pugui quedar del circ, saps? O d'alguna essència rara que diguis, bueno, això és circ sense haver de fer teatre o d'haver de fer... Ho pregunto així bastant més, no sé, filosòficament, no sé. O què fan, no sé, perquè a França igual sí que es veuen companyies que barregen gent més gran, gent més jove. No ho sé, és com un dubte. Sí, però tenen personatges més teatrals, no? La gent aquesta, i a més, bueno, que són gent gran també i tenen tota aquesta cosa de la profunditat de la maduresa. Però a França sí, sempre han anat molt més contemporàniament i molt més endavant i en alguns aspectes, o tots, no ho sé, però sí que és més teatral, no? Sempre el circ francès. Sí, és veritat. Una de les opcions de quan fem aquest canvi, aquest pas, no? A banda de tots aquests assessoraments artístics i tècnics, és la formació. De fet, l'Ignasi ha dit que no li agradava la formació, però aquí hi ha formadores aquí que estan en aquesta xerrada. És una opció també fer de formador quan decideixes no estar a escena o estar menys a escena, no? Segueixes posant el teu cos, però sí que el poses una mica, el teu cos i la teva experiència a disposició pedagògicament perquè altres puguin agafar el testimoni. No sé què en penseu d'això, d'aquesta... Potser la Bea és formadora, la Pepa crec que també és formadora. Què penseu d'aquesta transició a formar i a deixar la vostra experiència perquè altres persones puguin aprendre la tècnica del circ? Hola a todas. Hola, Bea. Bueno, yo en mi caso soy formadora de vocación y entré justo en el mundo artístico porque entré en una escuela que me formé como profesora de teatro. Entonces, creo que esto para mí ha resultado más fluido y mucho más fácil. Pero debo decir que me parece a mí un espacio bastante interesante para la gente que deja el escenario porque esta traspolación de la experiencia yo creo que es bastante rica y que hay mucho que ofrecer. Yo de todos modos sigo en el escenario y sigo dando clases porque son las dos cosas que me gustan más en la vida, pero siempre me he planteado la cuestión de, bueno, a nivel acrobático dejar el escenario, pero claro, como soy actriz también tengo el recurso de, sí, he pensado morirme en el escenario, tener 90 años y estar actuando, porque es algo que es bastante vital, como creo que es para todas, ¿no? Pero sí que lo considero un recurso importante y creo que que da bastante plenitud, ¿no? Tiene que ver con que uno pueda tener las herramientas para poder comunicar esta experiencia, que yo creo que las herramientas se van adquiriendo con el tiempo y también con el aprendizaje, por supuesto. Yo creo que cuando estamos en el circo pasamos por cantidades de profes y profas que realmente dejan una impronta de cómo enseñar y de cómo, y cuando tú has vivido la experiencia, el convivio que tenemos de relacionarnos entre todas y la manera de hacer y la manera de estructurarnos, yo creo que es algo que llevamos y que podemos comunicar.
y que me parece una de las opciones bastante valiosas de permanecer en el ámbito y que aportan un montón, ¿no? También desde el punto de vista de la creación me parece que es interesante, ¿no? Lo que podemos aportar a nivel de la mirada artístico-estética, me parece que son variantes que a mí me causan mucho placer, la dirección y esta relación con la parte artística, estética, ¿no? Poder aportar desde los lugares, desde esos lugares. Pero creo que son los discursos más válidos. También el discurso técnico me parece un espacio bastante interessant. Crec que la Pepa volia dir alguna cosa, m'ha semblat. No escoltem, oi? No. No. Pepa, el micro. No, però el té obert. S'ha obert. No te sentim, Pepa, Oriol. No us sentim. Sí, el micro està obert, però no arriba la senyal, crec. No ens arriba el so. Estan massa lluny. Vale. No, en aquest sentit no sé si és qüestió més Vale, igual que no sigui el volum de l'ordinador. Espera, els aviso. Bé, crec que l'Adrián també és... Una cosa sobre el que comentava la Bea, Sí, que aprofito per saludar-la també, i que quan parla de la vocació, no? Penso que és important que... perquè també es dona el cas, no?, de gent que no troba una altra alternativa un cop ha arribat a aquest moment que no sigui ensenyar, i com és el meu cas, per exemple, que no és que no m'agradi ensenyar, però dedicar-me perpètuament a ser mestre d'acrobàcia o de màstil o de trapeci, realment no m'interessa el més mínim. Llavors penso que també és doncs com una pena, no?, veure algú que no li agrada fer alguna cosa però no té una altra opció, i en alguns casos hi ha gent que s'hi troba amb això, no?, de hòstia, doncs ara només em queda ensenyar. I potser es tanca amb escoletes de circ a fer alguna cosa que potser no li agrada tant però no té opció de guanyar diners que no sigui aquesta, o no creu que tingui opció quan sí que hi és, no? Una altra opció també és, a banda de l'assessorament, la direcció. El Joan Ramon, que el tenim aquí, en foto, és una de les persones que també està dirigint el PNC. Mira, la Cristina té... No sé, també és una manera... Tu segueixes en actiu, Joan Ramon, com a artista, però també t'estàs passant en aquesta banda de la direcció-producció. També és un trànsit, no? Sí, podríem dir que és un trànsit, però també podria dir que jo, més que transitar d'un lloc als altres, intento fer camins paral·lels. Encara no vull parar de ser acròbata, potser, però sí que des de fa anys he intentat formar-me en direcció, dramatúrgia, però també en gestió, per exemple. M'agrada molt veure tot el que seria el món del circ d'una manera general i com afecta la gestió a la direcció a ser acròbata i com retroalimenten tots aquests camins. Però jo els veig més paral·lels que no un darrere l'altre. Segurament algun l'hauré de parar en algun moment perquè cada cop em fa més mal l'esquena, però sí que a mi el que m'agrada és que es vagin alimentant. No sé què em pensa. El que passa és que a vegades noto certes reticències, per exemple, des de les administracions, a que un artista pugui esdevenir gestor. I hi ha com formacions, hi ha cada cop més gent, no sé, l'Àfrica, molta gent que està fent màsters de gestió cultural i s'estan formant realment, i encara que estiguin formats, noto com una certa reticència que si has estat artista segur que no pots ser bon gestor. I això no sé què en penseu. La Cristina Tascón tenia uns comentaris.
Sí, de fet, el Joan Ramon ja ha introduït un del comentari que volia fer, no? És un dubte primer de la prèvia, no? En aquesta formació que l'alumne pot rebre, com d'important o imprescindible, si és important o si és imprescindible o si no passa res, com d'important és que sàpiga que necessita un pla B o no. Sí. És importantíssim que sàpiga, que tingui un pla B, que tingui una altra professió, una altra carrera o no. És un dubte, no? Sobretot suposo que si es tracta d'exercicis amb una necessitat física molt alta, si hi ha una lesió, què passa? Necessita un pla B, o sigui que és, com d'imprescindible és respecte al nostre sector, respecte al sector del circ. És un dubte, com ho veieu vosaltres. I després també, en el que ha dit el Joan Ramon, en el post, ja quan ens passem a l'altre, ja transiteu o feu un paral·lel, la societat o el sector cultural o l'administratiu reconeix aquest artista amb tot el que ha après, perquè també, en el fons, hi ha altres professionals que també s'han hagut de fer així el seu espai i l'artista que arriba a no sé quina edat i també s'ha de fer també com encara ha de fer encara l'espai encara és més petit i se'l reconeix tot aquest aprenentatge que ha tingut o no el reconeixem, i és un dubte, i ara el Joan Ramon ho ha dit, potser des de l'administració no s'està reconeixent la gestió cultural que han après totes les artistes, però potser també a nivell tècnic, els tècnics també, i és un dubte i també com ho veieu, jo no tinc dubte, però crec que sí que falta un reconeixement. Bé, si també ho sentiu vosaltres. La Cristina Cazorla, que avui hi ha 3 Cristines, volia fer un apunt. Sí, són 3, que guai. Moltes coses. El primer, agrair sobretot l'activitat i de més per parlar d'això, perquè crec que el que esteu dient, que hi ha una gran invisibilització i és com a la contra, el fet que facis una transició, ja te l'aprenguis, com que veus que una etapa l'has acabat i et ve de gust fer una altra cosa dintre del món artístic, ja sigui una cosa de l'altra, o com bé diu el Joan Ramon, que sigui crear camins paral·lels, però sí que és veritat que el fet que quan un artista deixa els escenaris però que no es deixa, continua d'una altra manera, sempre hi ha aquesta visió de clar, ja no pot, ja està gran, llavors vull dir, sobretot, Cristina, Ignasi, vosotros sois grandes, però no mayores, que és diferent. Sois muy grandes. Però, en principi sí que penso que és important poder donar la visibilitat en converses com aquestes i ensenyar i continuar en els escenaris fora, dintre, al costat, a dalt o a baix, com deia la Cristina, perquè és el que tu vols fer. Vull dir que no sigui la societat i que malauradament també ha sortit un petit apunt, o sigui a través de les administracions, a través del propi públic o a través de la gent que estem a dins, de no trobar contradictori o estrany que una persona més gran d'una certa edat pugui estar fent acrobàcia o fent direcció i de més. I que no sempre és, si tu estàs dalt de l'escenari, la Neus parlava de la bellesa. Jo penso que un cos gran pot ser igual de vell que un de jove. El que passa que penso que tenim molta feina. Això cadascú ho ha de triar ell mateix, formar-se o no, passar a ser gestor, no? Jo et contesto, Joan Ramon, no crec per res que un artista no pugui ser un bon gestor, al contrari, penso que precisament un artista té un gran coneixement de les necessitats i, com deia l'Ignasi, curar los egos que potser a vegades els gestors no tenim. Però, sobretot, aquesta societat, de que d'alguna manera se'ns reconegui que tenim el dret de transitar i d'obrir camins si és el que ens ve de gust i no sentir que des de fora se t'està malmetent. Perquè jo, per exemple, com a exemple, i a mi em va saber molt de greu, aquest darrer Fatent, una companyia estatal estrenava, doncs el capo de la companyia pot tenir una edat, que jo ni la tinc en compte, però llavors en aquest darrer espectacle és ell més 4 o 5 joves, doncs casualment la majoria dels programadors va ser com, què tal, què tal? Allò que fem sempre tan horrorós entre nosaltres. I va ser com de, bien, però claro, és que ell ja està com per deixar-ho, perquè ja no fa el que fan els altres. I clar, a mi em va saber molt de greu, perquè vaig pensar, per què? És la seva companyia, saps? Perdoneu?
Digues? Perdó. Ara, Pepa, que ets tu? Què se te sent ara? Se'm Ai, sent. ara se te sent, ara se te sent. Ara et deixo. Vull dir, és això, que simplement a la punt de la llibertat de l'artista, el gestor que sigui, per transitar sempre que vulgui i sigui el que li vagi de gust, intentar buscar aquestes ajudes perquè existeixin la formació, no només per artistes en declives, que no ha d'existir l'artista en declive. Es necessiten això perquè un artista no esté en declive, necessita que d'alguna manera se l'ajudi quan té maternitat, quan ha de fer parons, etc. I sobretot això, ajudar-nos a educar-nos entre tots i igual que estem treballant amb gènere i de més, doncs potser que entre tots ens puguem respectar i no que els altres considerin si estem o no grans per fer allò que estem fent. Pepa, te dejo. No. Disculpeu, no, que... Tranquil·la, que no et sentíem. Ens hem distret de l'hora, vull dir que ens hem confós, és el que tenim, i ara ja ha passat, el tren ja ha passat, perquè estàvem parlant de la formació, ja passó. Sí, clar. Ho pots introduir sense problema. Això de l'edat, evidentment, en lloc de ser un mèrit, no? Vull dir que estic super a favor, absolutament, d'apoyar i de donar suport a totes les companyies emergents, obvi, oportunitats, però d'alguna manera també se'ns castiga els que portem una llarga trajectòria. Llarga vol dir que vam néixer abans, vull dir que hem guanyat, ens hem fet la vida en aquest ofici, vull dir que és el que sabem fer. No em diguis que em reinventi perquè t'arrenco el cap, vull dir, porto una vida intentant-me inventar. O sigui que... Però sí que hi ha una mena de càstig, una mena de... no serveix per res l'experiència, la trajectòria, o que en tot cas diu, bueno, sí, ja sabem què fa, bueno, sí, ja està, que retiri, que doni pas. Dius, hòstia, justament ara que em sembla que n'he après, se'ns castiga més. I en femení he de dir que encara és pitjor. Vull dir que encara és pitjor. Les oportunitats són menys per entrar a formar, a dirigir o a dirigir en general, a dirigir espectacles, a dirigir festivals o a dirigir el que sigui. No, el femení es castiga, absolutament. Sí, el fet en termes de gènere, no? Es castiga l'edat i alhora es castiga també el fet de ser dona, també perquè estàs atravessada per més coses físiques, no? I a més, això que parlàvem de la bellesa en B alta i en B baixa, no? El cos de la dona encara ha de ser més bonic, més visible. A mi m'agradaria recuperar el que preguntava el Manel a la primera intervenció, quan hem obert el micro obert aquest que estem fent, que era si realment hi ha altres maneres d'estar a escena que no siguin el fet de passar a ser pallassa, no? Altres maneres de fer circ que no només, no? Manel, si vols una mica matisar el que preguntaves, ho dic perquè potser la Pepa ens pot, ara que tenim el micro... Només un matís, sense desmereixer, vull dir, el meu somni seria ser clown també fins als 80, eh? Vull dir sí, no, evident. De clowns aquí, dic, hòstia, ara que no ho hagin entès malament. Però això, em pregunto, dic, hòstia, hi ha alguna altra manera? Ja està. Com que a la Pep ara li funciona el micro, no sé si volies intervenir en aquest moment. No. Vale, és que ha sigut el moment en què anaves a parlar i que no ens sentíem. Bé, molt interessant. Jo crec que parlar d'aquestes transicions té a veure també amb poder començar a formar els que comencen a dir-los, ei, això no serà sempre així, no? No sempre seràs jove, fort, actiu, podràs menjar el que vulguis. Parlàvem també del tema d'entrenar, no? Que l'altre dia parlava concretament la Griselda Juncà, que també forma part de la PSC, que deia, quan ets jove no necessites anar a entrenar, però després et fas més gran, necessites tenir unes rutines d'entrenament i potser la vida o la logística familiar, vital, etc., no et permet això, no? Com ho hem d'enfrontar? Quins mecanismes podríem fer servir per intentar mantenir aquests cossos o intentar que aquests cossos transitessin i estan protegits i protegides alhora i tenir-nos cura? Bueno, jo crec que quan un decideix ser mare, per exemple, en el meu cas, doncs, clar, després t'has de cuidar molt més, és molt més difícil, tens un bebè, has de fer més abdominals perquè estàs pitjor, has de fer més hipopressius perquè has de no sé què, i és part del camí, o sigui, no crec que...
jo crec que això no s'ensenya, això ja lo ves. Igual que quan estàs entrenant i estàs fent espectacles i no sé què, i comences de jovenet, que un dia et fas mal al turmell, l'altre dia et fas el braç i vas dient, bueno, encara que tinc 20 anys, però espera't. Bueno, jo això no ho he dit mai perquè vaig començar als 30, però els que van començar més jovenets suposo que ja et fas a la idea que hi ha un moment que ja et comença a fer mal sempre el mateix turmell, i bueno, jo crec que esto ya se ve venir, ¿no? ¿Qué decís los jóvenes? Llavors no. Sí. Un altre. Digues, Ignasi. Clar, no, això que parla de les lesions, no? També és veritat que sempre, no sé si a tothom li ha passat, en el meu cas, vull dir, vaig treballar numeroses veces amb molt de dolor, per exemple, i no hi havia l'opció de no sortir a actuar, perquè estàs allà i ho surts i ho fas, no? I és veritat, després passes als 30, 35, arribes als 40 i allò que comences a tenir lesions cròniques, comences a notar que o fas un canvi de vida, i això vol dir els hàbits, amb l'alimentació, i has d'introduir en el teu dia a dia rutines per cuidar-te que entre els 20 i els 30 potser no et feien falta, no? També hi ha d'haver una reeducació en aquest aspecte, potser, no? Que pot començar també a l'escola de circ. Bueno, als 20 anys no us passa res, podeu anar-vos-en de festa cada dia si voleu, que seguiu rendint. Però ojo quan arribeu allà, no? Clar, sí. Una de les coses que proposava la taula de transició d'artistes de la dansa era precisament aquesta, no? Que el ballarí o la ballarina prengui consciència en el període de formació de la finitud de moltes coses, no? De la finitud que permet fer un canvi de model o dintre o fora dels escenaris. Mireu, ens queden 15 minutets. A mi m'agradaria saber una miqueta si algú més vol participar, dir-hi la seva, fer aportacions. El Manel li pot estar per dinar. Una mica, i si no, doncs, d'aquí una miqueta aniríem fent una mica de resum col·lectiu de què podem fer per fer millor aquestes transicions, que no siguin crítiques, com deia la definició de l'Institut d'Estudis Catalans, sinó que siguin passos naturals d'un lloc a l'altre. Demana torna el Manel i l'Helena Zanzu. Manel, dale. Jo, una pregunta que em sorgeix ara, perquè per mi està clar, no?, el que dèiem, les lesions, la maternitat són coses que pots tenir clar, que són coses que t'afectaran a la decisió de parar, però una cosa que no tenia molt en compte i que veig que ha sortit és el desgast de la gira, no? I és preguntar fins a quin punt els que porteu molts anys girant, això és un desgast de veritat o és una cosa que és igual, us segueix agradant i en aquests... L'Adrià no sé si fa que sí o que no, però... I si en aquest sentit també veig que la precarietat és un problema, perquè si fossin més estables, que tu puguis estar 3 setmanes en un teatre a Barcelona, doncs igual seria més fàcil seguir treballant, no? M'ho pregunto, és una pregunta. Jo puc dir, responent al Manel? Clar que sí. Jo en el meu cas sí que hi va haver també un desgast de les gires, de passar tantes temporades o tants dies fora de casa amb moltes hores de furgoneta, perquè aquesta és una altra... Mira, aquesta se m'ha oblidat, és una altra de les professions que som transportistes també. De deixar la família, d'estar tant de temps ausent, doncs tot això també realment va causar bastant de desgast i va ser un dels motius de fer la transició potser abans d'hora i tot. Jo, en el meu cas, és tot el contrari, cara Ignasi. A mi m'encanta seguir viatjant, m'encanta la carretera, m'encanta sortir de casa, m'encanta donar aire a la meva família, que estan encantats quan me'n vaig, també. I sí, ho veig com un modus vivendi. Jo és que el dia que se m'acabi, no sé, me apuntaré a tots els de l'Inferso, perquè necessitaré seguir a la carretera d'alguna manera. Al principi parlàvem d'aquestes dues transicions, no? Una per motius físics i una per motius econòmics o logístics, que era el que deia
el Manel. Hi ha una transició que la fas perquè no tens més remei, perquè potser si no hi ha un circ estable i no vols anar donant voltes amb la furgoneta per Europa, arriba un moment que decideixes fer una altra cosa i al final té a veure més amb motius exògens del sistema que no del teu propi cos o del teu propi ésser o de la teva capacitat de decidir, no? Són com dues transicions. En aquesta trobada hem encarat sobretot a la que tenia a veure amb motius físics i per motius vitals, però relacionades amb el propi cos, ja fos una maternitat o fos un canvi de paradigma en el cas de l'Ignasi, també pel pas del temps, més que pels motius laborals i econòmics, però evidentment hi ha transicions que són per motius econòmics, no? Que és em surt més barat o em surt més a compte fer un solo que fer una cosa grupal, perquè un solo és una persona donada d'alta i no 5, no? I això també és un motiu. És una transició artística per motius econòmics i crec que també és un tema de debat interessant que en aquesta trobada no estem apuntant, però que sí que la vam anomenar, no? Quan vam preparar la sessió. L'Helena havia demanat el torn de paraula. Helena, si vols, digues. Sí, que personalment, com a artista, trobo més interessant estar a l'escenari ara que quan era més jove. I també políticament, com a públic, també m'interessa més veure diversitat i veure persones grans i cossos gordos i diversitat funcional que veure el paquet que ja tenim, que està bé, però que és com un monolite que està bé si es trenca una mica i hi ha més varietat, diversitat. Sí, de fet, una de les coses de posar cossos que no fossin canònics també és ampliar la mirada democràtica de la diversitat que hi ha al món, portar-la a escena, i això també és bonic, això també ho vam apuntar, de per què no pot ser bonic algú que agafi un trapezi, no l'agafarà igual que quan tenia 20 anys, amb 80 o amb 60, però l'agafarà i serà la manera bonica d'agafar-lo. Alguna paraula més, companyes? Si no, la Cristina té un dinar. Cristina Soler té un dinar. Carolina Barbarian, que digui alguna cosa, no? Adri, tu que ets solista i que t'encanta la carretera, que ara mateix estàs a Lituània o no sé on ets, no? Què opines tu? Bon dia a tothom. Sí, estic al meu exili a Lituània, que molt bé, molt bé. Bueno, lo de la carretera, Manel, sí, es como una droga, es imparable. Creo que, como decía Ignasi, hay un momento que nos convertimos también en conductores, choferes, descargadores de camiones, montadores de carpa, y esto forma parte de todo, ¿no? Yo lo que quería decir era simplemente, lo estaba por escribir, que el año pasado el número de más éxito en el circo Zanzara, donde yo trabajo en Holanda, era un número de acrobacia de 2 personas de 60 años. Y creo que al público le encantaba justamente por lo que decía Cristina y lo que decía ahora Elena, era de ver a 2 cosos feos, gorditos y fuera de temporada haciendo cosas que evidentemente, aunque seamos muy jóvenes, no sabemos hacer, hablando del público. Y era entrañable. Y de verdad que yo creo que no hay edad para que se acabe. Es una elección personal. Yo siempre admiro el último número de Tommy Cooper, el mago, muriendo en escena con el público riéndose a carcajadas hasta que entienden que algo ha pasado. Y creo que esto es el deseo de todos nosotros. Y espero que pase en el lugar más extraño, en el nuevo circo, en la Antártida, en Nueva Zelanda, en una isla del Pacífico, donde tengamos que viajar mucho cuando volvamos a viajar. Porque creo que todos los que estamos aquí hemos recibido un mazazo en la cara como nunca, que es el COVID. Pero no solo es el COVID es una de las, digamos, que nos han puesto de nuevo en la tierra, pero también digamos, la respuesta de todas las instituciones y la sociedad
Cuando en marzo, abril pensábamos que esto iba a ser un buen mazazo para el mundo y que íbamos a cambiar para bien, nos estamos dando cuenta que a noviembre esto ha cambiado para mal. En general, en todos los sitios han cambiado para mal y que no hay ninguna institución que sepa dar la respuesta. Ahí la respuesta somos nosotros. ¿Qué respuesta le vamos a dar nosotros, Cristina, Ignasi, la Pepa y todos, para que en el futuro esto vuelva como nunca y vuelva de la forma que sea posible, pero que sabemos perfectamente que no somos prescindibles, la cultura no es prescindible y la cultura es universal, por lo tanto viajamos para que sea universal. Nada más, yo lo agradezco que estéis y que sigamos estando de la forma que sea. Enseñando, asesorando, en escena, apoyando y sobre todo con la solidaridad que esta profesión creo nos ha enseñado. Y eso sí que hay que mantenerlo hasta el final, que es esta solidaridad. Nada más, res més i que vagi bé a tothom. Moltes gràcies. Muy de acuerdo contigo. Gracias. Sí, moltes gràcies. Algú més vol fer alguna aportació? Alfred? Doncs anem una mica recollint, si voleu. Jo crec que de les coses que podem extreure d'aquesta trobada entre totes i tots és que, primer de tot, el canviar, fer aquesta transició, el passar d'un lloc a l'altre, és una decisió individual que hem de prendre de manera interna, que hem d'evitar que la prenguin de manera exògena els poders fàctics del sistema, etc., tot i que a vegades no tenim més opció, però, com deia la Cristina, jo vull seguir fent això o jo vull fer això d'aquesta manera, per tant, així prenc aquesta decisió i passo a l'acció a fer una altra cosa. Crec que també és important, i hem apuntat, que s'han de formar a les escoles de circ als joves i a les joves, explicar-los que tenen altres opcions laborals vinculades al món del circ, donar-los formació tècnica en gestió, en producció, en distribució, en comunicació, perquè, com apuntàveu al principi, Ignasi i Cristina, vosaltres ho veu anar fent d'una manera lliure i anàrquica, perquè entre vosaltres us veu anar assessorant i veu anar entenent com ho havíeu de fer, però no teníeu una formació prèvia. Per tant, podria ser interessant que a les escoles es donés tota aquesta formació, totes aquestes opcions. L'altra cosa que també hem apuntat és que és interessant que els artistes i les artistes també en formació, aquest jovent, se'ls assessori psicològicament i de manera emocional, igual que de manera laboral, que hi haurà un final del que estan fent i que, per tant, hauran de transcendir cap a un altre lloc, i així s'eviten moltes frustracions o molts malestars o moltes pèrdues de consciència o de sentit. Crec que també el que parlàvem de les maternitats, d'aquestes aturades, que ens falta protecció a totes les dones, de totes les professions, però en el món del circ, on poses el cos a escena, doncs és important que hi hagi una protecció i un assessorament legal. Crec que això ho podeu preguntar a la següent sessió amb l'advocada, perquè això ja són en termes jurídics. I crec que una de les coses maques és que totes i tots els que feu circ podeu aportar experiència a altres persones i sobretot podeu aportar aquests valors que apuntava a l'Adrián, que són valors que es basen sobretot en la solidaritat, en la col·lectivitat i en la no competència. Jo crec que és interessant que això que es comenci a parlar d'això, que es comenci a parlar de què fem quan no podem seguir fent per raons físiques, emocionals o logístiques el que fèiem i quines opcions hi ha, i que realment són opcions que són igual de vàlides, igual d'interessants. I si l'opció és voler seguir en escena, també és important que s'entengui que la bellesa amb B baixa pot ser bellesa amb B alta i que els cossos diversos i no normatius tenen el dret, i el públic tenim el dret i el deure de poder-los
apreciar, poder-los gaudir i poder-los veure, perquè si no acabarem en un món d'Instagram de filtres on ja no sabrem ni què és una arruga, ni què és una cuixa, ni què és res, ni què és una calvície. Així que jo, fins aquí, em sembla que aquest és el meu resum del que jo he après escoltant-vos a totes vosaltres, que ha sigut molt interessant, ha sigut un privilegi, com sempre que me sento davant de les persones del circ, que crec que tenen molt a veure. I per últim també crec que és interessant recollir el que deia la Cristina i el Joan Ramon, que es valori que l'artista de circ pot fer una transició cap al món de la gestió i, de fet, el món de la gestió necessita la mirada solidària, de no competència i de col·lectivitat del circ. Doncs moltes gràcies. Voleu afegir alguna coseta més o tanquem? I a més ho haurem fet estupendo a nivell de timing. Jo igual afegiria que tot això que dius, que està molt bé que entre nosaltres ho haguem parlat, però està clar que a la pràctica això ha de ser des de les entitats, no? Hi ha d'haver, no sé si la PCC o hi ha d'haver l'Ateneu, tot això ha d'arribar i aquest neguit i aquest canvi en aquest punt de vista ja s'ha de començar a picar pedra també perquè ens escoltin d'una altra manera també els que fem transició, no? Cristina, Javier, per tancar, vosaltres que heu promogut vosaltres des de les entitats que representeu, que heu promogut aquestes trobades, no sé si voleu dir alguna cosa i comencem el dinar de dissabte. Bueno, primer de tot, estic molt agraïda a l'Ignasi i a la Cristina i fins i tot emocionada per moltes coses que heu dit. M'ha agradat molt. I una mica també parlar del que havia dit al principi, que aquesta és una línia de treball que continuarem, que ja s'havia treballat amb l'Alfred i amb l'antiga Junta i que continuem, perquè ens interessa molt perquè al final sou vosaltres, sou l'artista, són les vostres emocions, és la vostra vida i per això estem a la PSC. Farem com ja havia dit, farem al desembre una trobada específica amb l'Andrea de Leunda, l'advocada, per parlar de jubilacions. Això és una cosa molt específica. També la podríem ampliar per parlar de les baixes maternals i d'aquest tema de la maternitat, que potser també podria ser interessant, i que treballarem amb l'Associació de Professionals de la Dansa les transicions professionals, amb un grup de treball al que us convidarem a participar perquè és amb vosaltres, que sou vosaltres qui teniu l'experiència. I res, i és veritat, és una feina de les associacions, és una feina de l'administració, que totes aquestes coses que veiem, que sabem que són necessàries, que són imprescindibles, posar fil a l'agulla i a començar a treballar, ho hem de fer nosaltres i ho hem de gestionar amb les altres associacions, amb les altres associacions de l'Estat i interlocutant al final amb qui té les claus de tot això. Que som nosaltres. Hem de ser nosaltres qui tinguem les claus, ¿no? Porque si no... Bueno. Y yo poco más añadir, también agradecer a todas las reflexiones, las aportaciones. La verdad que hay mucho material para pensar, reflexionar y para proyectar, como también decía Ignacia ahora, cogiendo así como eso desde las instituciones de los que estamos, por así decirlo, en estos lugares, pues de seguir promoviendo, abriendo y trabajando y picando piedra por todos estos temas y todas estas reflexiones que se han hecho. Así que nada, simplemente agradecer y cuánta información y cuánto aprendizaje y cuánta proyección para el futuro. Así que esperemos que siga siendo, como comentaba también Adrián, desde esa solidaridad y ese trabajo mutuo de ir construyendo, haciendo y manteniéndonos y defendiéndonos en esta situación y en estos mundos raros que nos toca vivir. Así que un placer. També volia dir una cosa, perdoneu. Volia agrair moltíssim a Neus Molina perquè ha dinamitzat la reunió d'una manera fabulosa i fantàstica que... Moltes gràcies. Gràcies. Potser he parlat massa i tot, hauríeu d'haver parlat més vosaltres, però és el que comentàvem, el tema del Zoom fa que costi més intervenir, però bueno, la propera segur que serà amb cossos. Doncs, agraïment també a l'Ignasi i a la Cristina, sobretot per compartir les seves experiències i la seva intimitat aquí amb nosaltres. Crec que allò personal és polític i és molt xulo que ho hagueu
que ho heu explicat així de bé i amb aquesta solidaritat. I també m'agradaria fer un apunt que estava pensant que no hi ha gaire gent jove aquí. Al final aquesta tasca que estem fent també és per conscienciar a la gent jove que a part del Manel, que és molt jove, que ja ens ho ha anunciat, conscienciar també que això que fem és perquè la gent que està formant-se o la gent que està emergent, tot i que ara estàs emergint fins als 40 anys, però no, també participi d'això perquè sàpiga que hi ha opcions més enllà del que estan fent ara els escenaris, no? Opcions com que hem comentat fins ara. Així que a vegades quan fem xerrades sobre gènere només venen dones i no venen homes, a vegades quan fem xerrades sobre això doncs no venen els joves. Intentarem potser que hi hagi més gent jove. L'Alfred diu no hi ha gent jove, diu la Neus. Alfred, tu i jo som els joves. Moltes gràcies. Tanquem aquí la sessió, queda enregistrada. No sé amb el material enregistrat què faran tant el Javier, que és el nostre Mander and Commander. No sé què es farà, però que sapigueu que això està enregistrat i que segurament ho podrem seguir compartint en altres espais. I Cristina, Soler, felicitats i que tinguis un molt bon dinar. Gràcies. Moltes gràcies. Tanquem aquí la sessió i fins la propera. Moltes gràcies. Muchísimas gracias a todas. Gràcies a tots. Adéu. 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 Ei, molt guai, moltes gràcies.